El Mallorca de Fernando Vázquez afronta avui una final anticipada. El conjunt vermell, que s'ha concentrat avui migdia aquí a l'estadi de Sant Moix, rep el Nàstic de Tarragona amb l'obligació de guanyar per allunyar-se una miqueta de la zona de descens. No ho tindrà fàcil perquè avui rep un dels equips revelació d'aquesta temporada. De fet, el Nàstic de Tarragona és ara mateix quart a la classificació i això vol dir que ara mateix ocupa posicions de play-off descens a primera. Una situació que contrasta amb la dinàmica del Mallorca, que ha perdut els dos darrers partits de Lliga. Això sí, el manco Fernando Vázquez té la bona notícia que recupera Juste i Sissoko. Solucionat aquest mal de cap, el tècnic haurà de decidir qui ocuparà el buit que deixa Mikel Pereira. Entre les alternatives que maneja el tècnic del conjunt mallorquinista hi ha la possibilitat de fer jugar d'inici Pol Roger o també Salomão. David Costas, per part seva, serà dubte fins al darrer moment per mort d'unes molèsties físiques al turmell. Tot això el dia del retorn de Tomeu Nadal al Reial Mallorca. Recorden que el porter manacorí s'asseurà avui a hora baixa a la banqueta i ho farà precisament contra el seu exequip, contra el Nàstic de Tarragona. Sigui com sigui, el Mallorca necessita guanyar sí o sí. El Mallorca de Fernando Vázquez ho vol deixar de veure tot de color negre i això vol dir que ha de recuperar el camí del triomf avui davant el Nàstic de Tarragona. Després de dues derrotes seguides i de trobar-se de nou a les portes de l'infern, Vázquez ha estat sincer. Esta es una final que el equipo va a jugar. Tenemos que ganar el partido. Y yo, no le digo yo solo que fraccionar la final, le digo incluso que fraccionen los partidos en tiempos, en minutos, en 15 minutos, primeros 15 minutos, primera media hora. Es decir, que jueguen y que disfruten. Pero es una final, es exactamente eso. I com es diu habitualment, les finals no juguen, es guanyen. Vázquez recupera efectius al mig del camp per rebre el Nàstic. Tornen Juste i Sissoko després de l'ascensió, tot i que un d'ells pot ser que no tingui la titularitat assegurada. Damià agrada Vázquez. Buen jugador cuando coja, cierto, es un chico dinámico, es un chico que sabe jugar, que ve bien el juego, ¿sabes? Que disfruta jugando. A mí me gusta. El gran dubte de Vázquez és saber si podrà comptar o no amb David Costas. El central va fer mal al turmell a l'entrenament d'ahir i fins al darrer moment el tècnic no sabrà si pot sortir d'inici. El gallec no vol que l'efecte de la seva arribada es dilueixi tan aviat i espera iniciar un nou cicle de victòries. Sería muy bueno que el equipo se enrachara 4 o 5 partidos, saliera de ahí y después miraríamos a ver dónde estábamos. A davant hi haurà l'equip revelació de la categoria. El Nàstic ja té 41 punts al seu caseller i és quart a la taula. A Tarragona, però, no es refien del Mallorca. Que a dia d'avui estan en la classificació en la part baixa, que no sé si acabaran dalt, però que tinc clar que no acabaran on estan actualment i un d'ells és el Mallorca. El d'avui és un d'aquells partits que el Mallorca té marcat en color vermell al calendari. Bé, ho sap el club, que ha posat a la venda entrades a 5 euros per als socis perquè tothom que pugui avui acompanyi el seu equip aquí a l'estadi de Sant Moix en aquest partit contra el Nàstic de Tarragona que començarà a les 6 de l'hora baixa.